En el programa d'avui presentarem l'arròs valencià amb denominació d'origen, un dels màxims responsables del prestigi mundial de la gastronomia valenciana. Explicarem els processos d'elaboració que rep este cereal fins que arriba a la nostra cuina. El producte més representatiu de la gastronomia valenciana és, sense dubte, l'arròs. Fonamentalment per la paella, un plat universal que abandera la presència de la cuina valenciana en tot el món, però també per una amplíssima varietat de propostes culinàries que poden trobar-se en la pràctica totalitat de les comarques valencianes. La qualitat de l'arròs valencià està avalada per la creació l'any 2001 de la denominació d'origen arròs de València. L'arròs que incorpora esta etiqueta és sinònim d'excel·lència, especialment per a l'elaboració de les receptes tradicionals de les terres valencianes. En l'actualitat, l'àrea geogràfica emparada per la denominació d'origen abarca els municipis de l'àrea d'influència del Parc de l'Albufera i la Marjal de Pego-Oliva, a més de diverses poblacions costaneres repartides per les 3 províncies valencianes. L'arròs distingit amb la marca Arròs de València es cultiva en més de 1.200 hectàrees, amb una producció anual que supera les 7.000 tones.